per l'ESO. Per aquest motiu, accedim directament dels materials i realitzo la presentació a partir d'ells. A veure, la pàgina principal que trobem dels materials d'edat és aquesta. Aquesta fa referència a l'àrea matemàtica, a la matèria de matemàtiques dins de primer curs d'ESO. A la part dreta de la pantalla hi ha les direccions del projecte, des de la part ministerial fins a les diferents autories dels elements i la coordinació a la versió catalana a la part inferior. Aleshores, a la part d'esquerra de la pantalla trobem els 12 blocs de continguts en què estan dividits cadascun d'aquests cursos, cadascun dels diferents cursos de l'ESO, i que fan referència als diferents continguts del currículum. Evidentment, no fan tot referència al bloc de numeració i càlcul, i alguns d'ells és molt difícil determinar exactament a quin bloc específic fan referència, ja que les activitats són molt variades i molt diverses, i per tant hi ha alguns solapaments. De totes maneres, així en termes generals, podem veure que els tres primers blocs, els nombres naturals, múltiples i divisors i els nombres enters, de seguida hi accedirem, tots ells fan referència naturalment a numeració i càlcul. En el cas dels nombres decimals, si cliquem, veiem que hi ha una part de nombres decimals i operacions i també una part de sistema mètric decimal. Aquesta part faria més referència al bloc de mesura del currículum. Si tornem endarrere, també veiem que hi ha una... l'apartat de fraccions dins del bloc de numeració i càlcul i algun apartat del bloc de proporcionalitat, sobretot les qüestions relatives als percentatges. Bé, doncs si us sembla bé, visualitzem aquests elements i podem començar, per exemple, veient, no els podem veure tots, la millor forma de familiaritzar-se amb els elements és entrar-hi des dels ordinadors de cada persona. De totes maneres, aquí l'objectiu entenc que és presentar-los i fer-ne difusió i donar-los a conèixer per aquelles persones que no n'hagin sentit a parlar abans. Per exemple, entrem dins del bloc de múltiples i divisors. Aquest bloc està dividit en un primer apartat on s'estudia la divisió exacta, els múltiples, els divisors, els criteris de divisibilitat i un apartat de nombres primers i aleshores els procediments algorísmics de càlculs del mínim comú múltiple i del màxim comú divisor, diferents aplicacions amb alguns problemes i finalment un resum dels conceptes matemàtics treballats al llarg de la unitat i que aquest resum figura en els diversos blocs de continguts. Aleshores, comentaris generals d'aquesta pantalla. Observem la part on passo el ratolí, el botó del ratolí, observem que estem dins de múltiples i divisors i aleshores tenim diferents apartats. En primer lloc es presenten els objectius de la unitat, del bloc de continguts, amb unes activitats inicials per presentar els conceptes matemàtics que es treballaran en aquest bloc a l'alumnat. Aleshores, si accedim a continguts, és el que fa referència a la part esquerra de la pantalla. Aquesta part és fixa i sempre s'hi pot accedir sense fer ús de cap tipus de cap d'aquests botons. I bé, aquí hi ha la part de les activitats matemàtiques, teoria, exercicis per practicar. Aleshores, hi ha un apartat sol destinat a practicar diferents exercicis. Cal comentar que aquests exercicis tracten continguts diversos dels blocs de continguts de tota la unitat i n'hi ha de molt diversos. Per exemple, si accedim quan carregui l'Applet, si accedim a un, com pot ser mínim comú múltiple, màxim comú divisor, aleshores es planteja un problema. Es planteja un problema als alumnes en què s'hauran d'aplicar el mínim comú múltiple o màxim comú divisor i aleshores els alumnes el resolen. L'avantatge que tenen aquests materials és que tots ells són autocorregibles i en aquest cas concret no hi ha interacció directa entre l'alumnat i la màquina, excepte entre l'alumnat i l'ordinador, excepte en el moment de visualitzar la solució. Si visualitzem la solució, es veu que hem de calcular el màxim comú divisor de tres nombres, però en d'altres activitats sí que es veurà com es pot anar utilitzant un procés de raonament i prova per arribar a la solució del problema. No és directe, hi ha una interacció més explícita. No hi ha un sol exercici, sinó que hi ha múltiples exercicis en cada cas que l'alumne pot anar practicant i en els diferents blocs. Si entrem aquí, a l'apartat d'autoavaluació, en aquest cas l'alumne pot realitzar una sèrie d'activitats per determinar el que ha après
els conceptes que ha assolit, i aquest àmplit sí que triga especialment bé. Aleshores, bé, doncs, si ha assolit bé la unitat, tindrà sobre 10 un resultat alt i, per tant, potser no serà necessari que repassi, doncs, conceptes que hi haurà, conceptes que ha treballat. En cas que el resultat sigui més inferior de puntuació a l'autoavaluació, doncs, pot tornar enrere sempre a tornar a practicar aquests resultats. Per tant, això també afavoreix, doncs, l'atenció a la diversitat, com bona part dels materials d'aquests materials que es presenten, perquè doncs es pot insistir en l'assoliment dels conceptes matemàtics. Per exemple, si entrem, ara visualitzem doncs diferents continguts d'aquest bloc, podem entrar, per exemple, a la composició factorial de nombres enters, que és aquesta. Aleshores, aquests elements, aquests recursos, contenen sempre una part de teoria, en què s'explica en aquest cas, que és la que estic subratllada en color blau, s'explica en aquest cas doncs, de quina manera l'alumnat de primer d'ESO doncs, pot realitzar la descomposició factorial d'un nombre a partir de nombres primers. Aleshores, a la part dreta de la pantalla hi ha un applet en el que doncs, es pot veure, pot practicar la descomposició de diferents nombres. Més que practicar, pot veure quin és el resultat. Per exemple, si introduïm un nombre, en aquest cas vam posar 2010 i premem intro, doncs veiem la descomposició factorial del 2010 en els seus 4 nombres primers. Però això no és tot, sinó que també podrà practicar la descomposició amb exercicis explícits fent clic sobre aquest botonet i a partir d'aquí doncs, podrà realitzar la descomposició del nombre. De quina manera? Determinant els factors. En aquest cas, la divisió la fa la pròpia aplicació. Si introduïm el 2, i en cas doncs, que l'alumne equivoqui el seu resultat, per exemple, que provi el 4, doncs li diu que ho ha de tornar a intentar perquè aquest no és factor del 1960. També té una indicació del nombre de factors primers que tindrà. Bé, si passem a un altre element, per exemple, doncs en el cas del procediment algorísmic per obtenir el mínim comú múltiple, com abans s'explica doncs, el procediment teòric a partir del qual hi podrà arribar el procediment algorísmic, determinant els factors comuns i no comuns al màxim exponent, i a partir d'aquí doncs, pot provar diferents casos particulars introduint diversos nombres. Per exemple, si provem amb el 12 i el 24, doncs s'observa doncs, que l'alumne pot observar doncs, que el mínim comú múltiple és efectivament 24 i a més se li explica de quina manera es pot aconseguir aquest resultat. Tanmateix, com en totes aquestes activitats, es pot practicar el càlcul del mínim comú múltiple a partir de diferents exercicis per dos nombres i per tres nombres. Si visualitzem, per exemple, el de tres nombres, ens demana doncs, que calculem el mínim comú múltiple d'aquests tres. Aleshores, aquí és on entra doncs, que l'alumne si necessita fer algun tipus d'activitat a partir del càlcul mental o bé necessita algun tipus de suport paper, doncs ho pot realitzar. Ell, en principi, només ha d'introduir el mínim comú múltiple i l'aplicatiu, l'applet, li dirà si és correcte o incorrecte el resultat. En cas que necessiti algun tipus d'ajuda, doncs pot, perquè en aquest cas, per evitar bloquejos, es dona la possibilitat de conèixer la descomposició factorial del nombre. Per exemple, l'11 s'observa, es dona com a primer, el 10 com a producte del 2 i el 5 i el 2,2. Aleshores, aquí s'afavoreix l'obtenció del mínim comú múltiple. Bé, passem a comentar algun altre element. Per exemple, podem visualitzar-ne algun, si em deixa tornar enrere, podem visualitzar-ne algun dels nombres enters i en aquest cas, per exemple, doncs, bé, no els podem ensenyar tots, però sí que per mostrar-ne algun doncs, podem visualitzar, per exemple, la representació de nombres enters sobre la recta numèrica. Aquest procés que habitualment doncs, es realitza a les pissarres, aquí es realitza a partir de diferents d'aquests aplicatius. Cliquem sobre el play i aleshores aniran sortint les indicacions. Primer es demana a l'alumne que traci una recta, que dibuixi el 0 en un punt, al centre, que la divideixi en parts iguals i que col·loqui els positius a la dreta i els negatius a l'esquerra amb unitats enteres, positives i negatives. Aleshores l'alumne visualitza el procediment i després pot practicar
la representació. En cas que no li hagi quedat clar, doncs, evidentment pot repetir la simulació per tornar a visualitzar el resultat. Tanmateix, doncs, es pot, com he comentat, es poden realitzar diferents exercicis, per exemple, en aquest cas. En aquest cas ha d'introduir els valors d'A i B. Se suposa, evidentment, que les divisions de la recta real seran divisions enteres i que, per tant, doncs, estem en el tema dels nombres enters. En el cas de l'A introduirà 2, però sí, en el cas, i per tant li sortirà corregit com a correcte, amb el tic positiu. En el cas, doncs, que el valor de B no l'encerti, per exemple, introdueixi 9, li sortirà com a incorrecte i haurà de seguir intentant fins a arribar, fins que assoleixi, doncs, el resultat. Bé, doncs, la resta de materials tampoc em vull extendre més perquè ja vaig just de temps, però la resta de materials són d'aquest estil també i són, com es pot observar, doncs, són materials que afavoreixen, doncs, la interacció entre l'alumnat i l'ordinador. Són materials molt complets per si mateixos i, per tant, els alumnes poden practicar diverses vegades i es pot atendre la resolució de cadascun dels problemes i, per tant, es pot atendre la diversitat. Bé, tornem a la presentació. A veure, per acabar, diverses qüestions. Aquí són, el primer de tot, doncs, he situat les adreces web d'interès, que estaran uns moments a la pantalla, que són les que hem consultat al llarg de l'exposició. Recordar que aquí, entre les dues, aquí potser es veu una mica millor, hi ha d'haver entre edat i català un guió baix per tal de poder-hi accedir. Aleshores, un comentari important és que per poder treballar aquests materials a l'aula s'ha de disposar del software específic. Dit d'una altra manera, s'ha de tenir instal·lat el Descartes als ordinadors amb els quals es treballi. Això no és problema perquè es descarrega de la xarxa i ja està, però convé tenir-lo instal·lat abans de posar-los a la pràctica per evitar complicacions i problemes durant, doncs, la sessió de classe en cas que no s'hagi provat abans. També el flash player i un visualitzador de PDFs. Ara que veig això del PDF, també, i no ho he dit, recordar o dir que tots aquests materials tenen una pestanya a la primera pàgina de cadascun dels blocs de continguts, en el cas dels nombres enters, per exemple, en el que es pot clicar-hi sobre l'impressora i es genera un PDF, està en castellà, amb la informació i amb els continguts, doncs, del bloc en qüestió. Aleshores, això és un material de suport addicional per si en algun moment, doncs, hi ha algun tipus de problema amb la informàtica, doncs sempre el professor té un recurs, sempre i quan l'hagi descarregat abans, per tal de poder realitzar la seva sessió de classe. I bé, això és tot. L'únic que voldria dir, doncs, també, que aquests materials estan entrats a l'ARC i en tots ells, bàsicament, aquí no és tan necessari directament, doncs, realitzar una fitxa per l'alumnat explícitament d'aquests materials, simplement elaborar-ne el nucli, que s'ha comentat anteriorment, perquè es tracta de materials que ja per si sols són molt complets i que, per tant, la millor manera que pot treballar l'alumnat és seguir les indicacions del mateix material edat i, per tant, el que sí que és interessant és que el professor conegui el que aconseguirà amb cadascun d'aquests materials des del punt de vista de competències, des del punt de vista, doncs, d'en quina situació del currículum tenen cadascun d'ells. I bé, això és tot. Moltes gràcies.